Des de la regidoria de la infància volíem regalar als xiquets algo per a que ells mateixos poden regalar. Volíem que ells invertiren i crearen algo, ho cuidaren durant el temps, perquè com deia al principito, el millor que té la flor és el temps que li dediques. Aleshores volem que els xiquets vagin a poc cuidant aquesta planta, fent-la créixer i quan ja estiga bonica doncs que es la puguen regalar. Aleshores els xiquets de 3 a 12 anys tindran la visita d'uns companys que aniran a portar-los un cossiol per a que crien la seva planta i després la puguen regalar junt amb la història que ells vulguin dedicar-li, escriure, dibuixar, el que vulguin. A mi amiga, Nerea, porque es mi mejor amiga de la infancia. A mi iaia, porque... Per què? Perquè és molt carinyosa amb tu, te cuida molt, te vol molt. Als meus avis, Paco i Carmen. Crec que ells podrien cuidar-nos millor que nosaltres les plantes. És una bona idea, no? Després de lo que hem passat, que n'hi ha una miqueta d'esperança i que la terrassa també podem posar-la. Ya, pero es que yo no quiero porque como tenemos 3 gatos, lo tiran.